Enguany fem dues activitats, una és la d'avui, aquesta xerrada... Laia Moret, biòloga ambiental i membre de l'equip del Museu de Ciències Naturals de Granollers, ha estat l'encarregada de dur a terme una xerrada sobre com podem conservar insectes pol·linitzadors en zones urbanes. I és que la tendència a la disminució d'aquests insectes està generant preocupació, especialment d'abelles i papallones, de les quals, a Europa, un 9% de les espècies d'ambdós insectes es consideren amenaçades. És perquè hi ha moltes sensibilitats, hi ha gent més naturalista que potser sí que està més posada i, ostres, potser sí que coneix o ha sentit, no, o ha llegit algun article o alguna notícia, però normalment hi ha bastanta desconeixença, llavors és un tema que no ens preocupa al dia a dia perquè realment al dia a dia tens altres tasques a fer i potser no t'hi has fixat mai. Llavors, per mi hi ha un punt de desconeixença, però per això és molt interessant fer aquest tipus de xerrada. Per aquesta manera també no, ens acostem a explicar i a poder donar a conèixer quin és l'estat actual i com podem mitigar-ho. De forma senzilla i apropant la ciència a tots els públics, s'ha explicat l'estat actual i accions que es poden dur a terme per millorar-lo, com és crear jardins de papallones i microhàbitats pels pol·linitzadors. El Museu de Cardedeu, aquest diumenge, ha dut a terme l'activitat de generar un hotel d'insectes, que és precisament crear un espai segur per ells, fent realitat, doncs, una de les accions recomanades el divendres per la Laia.